Bé, i ara el punt de mira és a la Míriam Iscla, que la tindrem aquest cap de setmana en la Planeta per tornar, perquè és la segona vegada que actuaran en aquesta interessantíssima, divertida, amena i recomanadíssima obra que és Red Pontiac. Exactament, dissabte, com ha dit en Guillem, a les 9 del vespre i diumenge a les 6 de la tarda, torna a la Planeta Red Pontiac, una obra que va néixer en allà, va quedar semifinalista en el primer torneig de dramaturgia de la temporada alta del 2011, el seu autor és en Pere Riera, del que fa poques setmanes vam poder veure a Barcelona, també amb la Míriam, ja en parlarem, i ara tornen amb l'obra que ja es va representar sencera a la Planeta. A veure, Míriam, bona tarda. Hola, bona tarda. A veure, Red Pontiac, en Guillem ha dit que és una obra molt divertida, però és ben bé una comèdia per riure o hi ha quelcom més a Red Pontiac? Home, per nosaltres és una comèdia que és molt divertida, però també és molt punyent, i com que és una comèdia escrita per Pere Riera, té un sotafons que si vols només senzillament divertir-te, doncs això ho fas, i si vols donar-hi més voltes a les coses, doncs evidentment hi ha coses políticament incorrectes que es diuen, i a més penso que s'exposen maneres de viure, maneres de parella, maneres de criar, maneres de veure la maternitat, que si més no, en els llocs que després fem col·loqui, i em sembla que divendres es fa un col·loqui després de la funció. Sí, divendres es fa un col·loqui que l'ha organitzat l'Escola de Teatre El Galliner, exactament. Perdó, dissabte, sí, dissabte és l'únic dia a la nit que hi ha. Sí. De fet, la gent treu el tema, no? I llavors allò que ho has fet doncs, rient durant 1 hora i 10 minuts, doncs després veus tot el que hi ha darrere i tot el que hi ha amagat darrere de cada una d'elles, no? Perquè Red Pontiac és una mena de desmitificació de lo que és una mare perfecta? Sí, a més una exposició de dos extrems, de dos tipus de maternitat, evidentment molt extremats per produir la comèdia, però que tots tenen trets reconeixibles, que és el que fa que la gent pugui riure i tingui aquesta catarsi, perquè s'hi reconeix d'alguna manera, no? Les que són mares perquè ho són, les que no ho són potser perquè, com que no volen ser-ho, veuen coses que ja els hi va bé, i després hi ha doncs, les parelles, les criatures, tots hem sigut fills d'una mare, per tant, tots tenim coses que veiem i que reconeixem, i per tant aquí es produeix una catarsi divertida, no? Però sí, realment són dos extrems i cada una d'elles té una manera de veure aquest títol de maternitat, no? Hi ha una cosa que tant tu com la Cristina us aveniu molt bé, vull dir, hi ha molt de feeling, i curiosament ara acabes de dir tots hem tingut mares, però en canvi vosaltres no sou mares, vull dir, no teniu l'experiència de portar els nanos en un parc i tenir tots aquells diàlegs, en canvi sembla que ho hàgiu fet tota la vida. Aquest és l'encís de fer teatre, no? Vull dir que pots jugar i jugar a fer milions de personatges, evidentment, no? Tots diferents, tampoc he fet mai d'assassí, no he matat mai a ningú, m'encantaria fer un assassí en sèrie. El faries bé, un assassí en sèrie? Oi, m'encantaria. Jo, si hi ha algú que em senti que vulgui que faci un assassí en sèrie de mentida, d'aquests de teatre, doncs escolta, aquí estic. Molt bé, tu ara surts de Barcelona, has deixat Barcelona, una obra en què tenies 6 companys o 7 més en l'escenari. Que la va deixar a Girona, per cert. Exactament. Va ser a Girona que va acabar. Sí, la vam tancar a Girona. La vàreu plorar a Girona. Mare? La vàreu plorar. La vàrem plorar molt, vosaltres i nosaltres. Doncs ara estàs tu i la Cristina soles en un escenari. Tu, Míriam, com treballes més bé? Quan tens un... O sigui, us ho passeu més bé quan aneu tota una colla, no? Com anàveu amb aquell autobús i fèieu viatges tot plegats. Sí, però jo amb la Cristina m'ho passo bomba, no necessito pas ningú més, Sí, no. A mi el que més em costa, ho he fet una vegada a la meva vida i sempre penso, no sé si ho tornaria a fer, és un monòleg. Sí. Perquè no només escenari, vull dir que l'escenari ja estàs explicant una història, llavors ja estàs amb el públic i tot això, no? Però els moments abans i els moments sobretot de després, no? De quan parles, de com ha anat, de això d'avui ho he provat per aquí, això d'allà, no sé què, que hi ha una cosa de poder compartir en el camerino amb la gent que treballes, que home, és que tenim una feina que és molt maca, però també és molt obsessiva, no? I llavors t'agrada poder parlar de les coses que fas, de les que canvies, de les que no t'han anat bé, de les que t'han anat molt bé, de lo bé que t'ho has passat, de lo malament que t'has passat, i això ens agrada, no? I evidentment, quan fas una cosa sola, doncs després dius, no tinc a qui dir-li. Tu vas a casa i els hi omples el cap, però diuen, noi, jo també tinc molta feina, tu. Hi ha una cosa, amb la Cristina tens l'avantatge que si un dia la perds o us perdeu, només sentint-la riure sabràs on és.
Home, ella sí, perquè té aquesta rialla tan característica. Saps, quan vas al cine o quan vas al teatre, Se saps sap que si hi ha és la o no Cristina. és, si riu o no riu. Sí, Clar, veritat. Vol que sí, sí. és un termòmetre, aquesta dona se sap on és per la rialla, si no... Bé, com vau venir la darrera vegada que heu vingut fa un parell de setmanes a Barcelona, aquí a Girona, doncs vam parlar amb el director i autor, en Pere Riera, i una de les coses que ens va dir és que treballar amb l'Emma Vilarsau i treballar amb la Míriam Iscla és un luxe extraordinari. Vull dir que us admira a base de... Tu havies treballat amb ell a Lluny de Nuc, si no em falla la memòria. Exacte. Que sí? I va dir que a partir d'aquí havia vist una Míriam Iscla, havia descobert una actriu i una amiga que li agradava tant treballar amb ella que Barcelona us la va escriure per vosaltres. O sigui, tu també penses el mateix d'ell, d'en Pere? Jo ja ho sap, que sóc una enamorada perduda del Pere. Jo, ja ho sap ell, que a mi el que em digui, vull dir, jo com va dir que escriuria una cosa, que si la faríem o no, que si no ens agradés, doncs no, jo vull dir, és que te la faré segur. O sigui, no cal ni que em diguis ni de què va. O sigui, ja està, tot el que tu em diguis, jo sé que té una rigorositat i té un talent el Pere, i a més, a part de com a autor, que per mi és un autor espectacular, i vull dir, hi ha una obra que es diu Barcelona que té 3 hores al d'un escenari i la gent s'emociona i no se'ls hi fa llarga i els explica una història i hi ha 8 personatges protagonistes i és una estructura absolutament clàssica però d'un rigor absolutament incomparable. Clar, jo una persona que té aquest nivell de talent autoral, d'autoria, per mi té carta blanca per fer-me fer el que vulgui. I després, com a director, a més, és una persona que adora, respecta i tracta amb molt d'amor a la gent que estem a dalt d'un escenari, perquè us ho sembli o no, nosaltres la sensació és constant... Sí, i a més nosaltres constantment, ho diré així de clar, però tenim la sensació d'estar ensenyant el cul quan estem assajant, no? Sí. Vull dir, ens estem ensenyant, posem allà dalt tota una sèrie de coses que els altres ho feu a casa, no? I nosaltres ho fem allà, i ho veu un home que ha de triar si allò li agrada o no, i està bé que et digui, mira, això que fas no està bé, però que no et digui, però què cony fas, saps? Perquè tu dius, és que jo m'estic posant en un lloc arriscat per ensenyar el que penso que podria funcionar per aquest personatge. Llavors ell això ho tracta amb un respecte i sap molt bé el que vol, no et compra les propostes així a la primera, però sap el que vol i sap portar-t'hi d'una manera que et sents molt respectada i tens la sensació d'estar treballant molt a fons els personatges, no? Míriam, perdó, vas veure... Com noteu, se'm cau la bava, no? No, exacte. O haguessis sentit amb ella, de tota manera, que, escolta, vam quedant aquí explicant-nos que ja quan abans de fer res ja fèieu classes de ball pel vostre compte, pagant-se de la seva butxaca les classes de ball, bueno, pels núvols, Hi ha una cosa... Bueno, però és que és això, ell sap que tenim una passió i l'Emma ens ha fet trobar dos boges per la feina, no? Però que ens agrada fer-la amb rigor, no? Vull dir, l'única obsessió és aquesta, que allò que fem s'estigui molt ben explicat, no? Diumenge passat per TV3 van fer la versió, o la versió teatral, la van poder veure? Sí, la vaig veure. Mira, t'he de dir que em vaig enganxar, que jo no l'havia vist jo a Barcelona, saps? No l'havies vist mai. No l'havia vist mai. I què et va semblar? Doncs això, jo penso que a veure, per mi és molt difícil veure teatre gravat, Vull dir, això... De fet, era gravat, però en públic, perquè se sentia el públic algun moment. Per això et dic que és una gravació que la càmera s'apropa molt, no? Vull dir que la càmera et pot fer un zoom i veure coses molt de prop, i tu alhora estàs fent una funció de Teatre Nacional que has d'arribar a la fila 21 i ja sabeu com és la sala gran del Nacional. Vull dir que vol dir un tipus d'interpretació que potser no és l'ideal per la càmera, però jo, sincerament, penso que estàvem tots amb un to molt xulo, no? I, bueno, evidentment hi ha una distància i, a més, veure't a tu mateixa, això ho passes fatal, El ballaves bé, el tango? El ballaves bé, vist des de... No. El ballava bé, però, bueno, això, vam tenir moltes classes a darrere i vam suar molt, i amb l'Emma fèiem hores extres d'assaig per poder estar les dues soles i vinga i no treure hores d'assaig, no? Vull dir que tot evidentment tot surt, si poses esforç i ganes, evidentment surt, no? Però bueno, no sé, a mi jo penso que
tot i ser una obra de teatre gravada, perquè no era una versió televisiva, era l'obra de teatre tal qual gravada, no? Penso que mantenia molt l'interès i, de fet, la gent que m'ha dit que ho va veure doncs, es va enganxar, no? I, a veure, ja et dic que a mi em costava més per el fet de veure't a tu mateixa i les coses que t'agraden i no t'agraden del que fas, però al marge d'això penso que la història estava ben explicada i que si entenc el que ha passat, la catarsi que es produïa en els escenaris en directe, no? Devia ser... Jo la segona vegada, jo l'he vist dues vegades al teatre, la vaig veure en el Nacional i llavors la vaig veure, i llavors la vaig veure aquí a Girona, o sigui, he vist diferents actors, he vist en Joan Negrier i he vist en Joan Carreras, i vaig quedar-me enganxat també. I una cosa que vaig tenir la sensació és de que hi havia alguna escena que tenia la sensació de no haver-la vist mai, i em va passar una cosa molt rara, o sigui, deia, això per què ho he vist jo? I suposo que sempre la deu haver fet igual, no? O sigui, la Pepa López estirada per terra no me'n recordo d'haver-la vista a Girona. No, perquè això... Vale, així no m'he tornat boig, així, veus que no m'he tornat boig? No, o sigui, diu exactament les mateixes paraules, però mira què va passar, que la Pepa, en les funcions que van fer el Goya, va tenir un problema a l'esquena, sí, i no es va estirar a terra, no es podia estirar a terra perquè no es podia aixecar, es feia molt mal. I va trobar, i ho va parlar amb el Pere, i diu, ostres, he trobat que penso que l'explico poder millor dreta, no? I això que amb ella, vull dir, era una cosa que era molt divertida i la va proposar ella, no? Diu, ostres, mira, ara, per degut a aquesta cosa que no puc fer-la, ara la faig dreta, què et sembla? I el Pere va dir, a veure, estirar-se a terra o dreta, com que no canvia, és com tu creguis que l'expliques millor, no? Sí. I evidentment deia el mateix text, exactament el mateix, amb un s'estirava a terra, que això és gravat al Nacional, però és que el Goya ja no s'estirava a terra, saps? Ja. Doncs mira que o sigui, sense voler, m'ha sortit una cosa que... T'he de dir que la versió del Nacional, quan vam començar la gira després del Nacional, va haver-hi una petita espolgada de lletra, però igual van saltar, no sé, per exemple, jo igual no dic dues frases, no deia dues frases en aquesta última, perquè això sí que no es nota, perquè són, saps, allò, dues frases que deia el Pere, és que potser aquí no cal que les diguis, perquè ja ho dius més endavant, llavors coses d'aquestes, però que són realment, que aquestes, vaja, ni jo me'n recordava, i quan vaig veure, vaig dir, ai, és veritat que deia això, però... Doncs a mi em va passar, o sigui que estic molt content perquè ja es pensava algú que tenia Alzheimer o alguna cosa així. Una mica que no penses alguna cosa, que ja veies coses on no hi eren, Sí, exactament. I una cosa que vaig veure, que me va agradar molt i molt, és que en un moment determinat tu estaves com mitja vegada darrere una porta, no estaves amagada, però estaves observant i fent una cara, o sigui, una cara de circumstància, vull dir, del que estava passant a l'escena, doncs tu estaves mirant des de darrere una porta, treient-nos només al cap, i allò, esclar, jo no havia vist, en el teatre no m'havia donat compte d'allò. Clar, en el teatre, com que hi havia tanta gent a escena, és l'entrada quan entra per primera vegada l'Helena a casa, no? I evidentment jo estava a dalt, jo estava allà veient-ho, no? Però clar, això amb una càmera, és això que diem, no? De cop i volta et posa a primer pla allò que hi és cada dia, però que, clar, la gent ha de veure tantes coses, no? Vull dir, té 8 personatges a escena, i llavors dius, home, doncs aquella cara no l'havia vist, no? Aquella que està allà a l'amagada no l'havia vist. Doncs això no ho havia vist jo i dic, mira, veus, això m'ha agradat molt. I inclús vaig arribar en aquell moment, que encara no havia sentit els aplaudiments, a pensar que era una versió televisiva, o sigui, que l'havien fet per la televisió, vaig pensar. No. Però llavors no, ja vaig sentir que no. Míriam, tornem a anar a Rei Pontiac, que és el que també ara estàvem parlant d'aquest cap de setmana. Per cert, aquí a la Planeta no caldran primers planes ni... No, perquè esteu allò... que possiblement aquesta obra guanya en tenir el públic més a prop, no? En una sala gran poder és més difícil. Sí, mira, nosaltres estem fent molta gira ara per Catalunya amb la patata, que diem la patata nosaltres. Clar, perquè... I la veritat és que és un gustasso quan anem amb sales així com a la Planeta. Una per proximitat i l'altra per grada. A mi m'agrada molt la grada, no? Perquè la gent està com... la inclous absolutament, no? Fins i tot em sembla que la criatura la puguis concretar, no? I jo penso que la gent també s'hi sent molt més involucrada, no? I la proximitat per un cantó i el fet que sigui amb grades, que no sigui amb una platea italiana a l'ús. És més a prop, la grada, t'és més a prop. Això fa que la interacció sigui... No? Que hi hagi absolutament tant el que diem nosaltres com la resposta del públic sigui tan ràpida, sigui tan... De seguida notes la comunió, no? I amb una comèdia com aquesta, a més, que els riures formen part d'aquesta història ja,
i els silencis, no? I ostres, els quedar-se una mica aturat per reaccionar. qualsevol barrabassada que hagi passat a dalt de l'escenari, doncs és molt xulo. A mi m'agrada moltíssim treballar amb sales petites. M'agraden molt les sales grans, però t'he de dir que les sales petites, a mi, jo hi tinc una atracció que m'agrada. El treball que pots fer és molt diferent, també. Molt bé, Míriam, acabem ja. Com vam trucar-te per quedar, per parlar avui, em vas dir que ja hauria acabat l'ensaig. Què estàs fent? Doncs estic preparant el Zoo de Vidre al Teatre Goya, dirigida pel Josep Maria Pou. El Pou, home. Sí. O sigui, fas l'Amanda. I faig l'Amanda. Hombre, un gran paper, eh? Aquesta dona em té loca, com Home, és un gran paper. L'últim que el vaig veure va ser per l'Amparo Soler Leal. Mira si fa temps amb en Mario Gas dirigint-la. Sí, la veritat és que l'han fet sempre dones més grans que jo, però penso que per l'època i que són els anys 30, no? I penso que les mares de la meva edat, jo en tinc 48, doncs ja tenien criatures. És com la mare de Barcelona, no? No ho sembla, eh? No ho sembla. No, doncs sí, els tinc. Encantada de tenir-los a mi, no? Però vull dir-te que és com la mare de Barcelona, no? La Núria de Barcelona era una mare amb dos fills que eren de 20, no? La nena era de 20 i pico i el nen en feia 18. En aquesta funció tinc dos fills de 20, saps? Que ronden els 20, vull dir que no em queda lluny. Penso que està bé, que tinc l'edat correcta per fer-la i de fet jo i amb el Pou també amb tot el que estem parlant i trobant i assajant és una mare un puntet més enèrgica potser del que jo he vist en pel·lícules o en muntatges anteriors, no? Que les dones eren més grans i potser els hi podia més la melangia que l'energia, no? I en aquest cas, doncs, jo penso que la meva Amanda té molta melangia, però la lluita és amb energia, no? Les ganes de fer sortir els seus fills d'aquesta frustració que ella mateixa els ha causat és molt energètica, no? I penso que està molt bé que la tingui. Molt bé, aquest Zoo de Cristal, que és la primera vegada, perquè sempre havia sigut figuretes de vidre, quan penseu estrenar-la? És una versió, la Figuretes de Vidre és una versió d'un traductor de mallorquí que la va traduir com Figuretes de Vidre, no? Però realment nosaltres li diem això, Zoo de Vidre. Molt bé. Quan penseu estrenar-ho, això? L'estrena oficial és el 21 de maig, però les funcions comencen el 15 de maig i per mi, doncs, ja està. A partir del 15 de maig ja està estrenat i és quan ve la gent que jo ja ho comparteixo i llavors ja és de la gent i meu. Molt bé, doncs abans de ser Amanda, la Míriam i la Cristina Cervià seran aquestes mares obsessives, possessives, de nens, aquesta Red Pontiac que es podrà veure dissabte a les 9 del vespre i diumenge a les 6 de la tarda a la sala La Planeta. I com ens ha recordat la Míriam, dissabte, després de la representació, hi ha una trobada amb les actrius a dalt en el bar, que és una cosa sempre prou interessant i que ara, sortosament, per nosaltres, els espectadors, es fa quasi bé a totes les representacions aquí a Girona. Míriam, moltes gràcies. Et tornarem a veure, vindrem altra vegada. Diumenge vindrem a veure la Red Pontiac. Un petonet, no? Sí, ja demanem... I veieu les coses dues vegades, això ens va molt bé. Doncs molt bé. Vinga, doncs merci i fins diumenge. Que vagi bé.